ni cap jutge, ni cap govern, ni cap funcionari té la legitimitat per cessar i encara menys per seguir el president de tots els catalans. L'Estat està atacant el cor de la democràcia fent una causa general contra els seus adversaris polítics i en virtut del càrrec que ostento vaig fer una crida a la creació d'un gran front social i democràtic per la defensa de les llibertats i els drets del país.